He estat llegint el darrer text de l'abat de Montserrat, que és un text que ve amb un títol molt suggerent, que és La plaça de Dionet, publicat per Abadia de Montserrat. És un text en el que es recullen al·locucions, conferències, presentacions orals que l'abat de Montserrat ha fet en els últims anys i que ha plegat en forma de llibre i amb un títol molt suggerent. Molt suggerent perquè és molt conegut entre la literatura clàssica cristiana la famosa carta d'Ionet, en la que s'explica quina era la manera de viure els cristians a un personatge que desconeixem, a un interlocutor que era Dionet. Doncs bé, l'abat de Montserrat distingeix diferents parts en el llibre. A mi m'ha resultat especialment interessant la part que es refereix a l'ètica global i a la necessitat d'elaborar una ètica global a partir del bo i millor de les grans tradicions religioses. No és un sincretisme, ni és, per altra banda, una suma acrítica de totes les tradicions, però sí un reconeixement del valor humanitzador, del valor, en certa manera, edificant que tenen les grans tradicions i de com hi ha valors compartits en ella que poden realment pacificar el món. És un llibre que fa prendre consciència de que vivim ja en un món global i de que ja no s'hi val tenir una consciència provinciana. Hem de tenir una consciència global i ser capaços d'edificar una ètica global, és a dir, extensible per a tots.